Jo no m'atreviria a dir que és nova, amb tot el respecte per les direccions anteriors i especialment tenint en compte els grans resultats aconseguits. Jo el que coincideixo amb el comitè de direcció actual del metro és que potser en els cicles de vida de les companyies aquest és un moment especialment important per posar les persones al capdavant. Bueno, sens dubte, sempre hi ha projectes importants. És difícil decantar-se per uns, però quan a mi em pregunten, deixant de banda temes relacionats amb eficiència i processos, per mi els tres projectes estrella d'aquest any són, per una banda, l'absentisme, la reducció de l'absentisme. El segon és el projecte del Darwin, que s'entén molt bé amb l'eslògan del projecte, que és "El meu cap respon". I, finalment, el tema del frau, perquè el frau és un problema molt greu que ens està afectant com a companyia i que està lixiviant recursos que servirien per fer coses en què tots coincidiríem que són fonamentals pel futur del metro. Ha sigut una experiència increïble, perquè des de la perspectiva de veure com els equips s'han alineat, com els equips han actuat amb urgència, la capacitat de resoldre incidències, el paper del centre de control, els equips de manteniment, la representació dels treballadors, el servei de prevenció, no em voldria deixar ningú, el servei de comunicació. La veritat és que he vist com una organització que a cops viu d'una certa fragmentació en determinats processos i polítiques, quan les coses venen mal dades, és capaç d'actuar com una pinya i tirar les coses endavant.